La història que jo vaig a contar-vos, el conte que jo vaig a contar-vos, ve des de Camelot. Era el rei Artur, la història més bé era del nebot del rei Artur, que li dien Sir Gawain. Sir Gawain era el nebot del rei, se l'estimava moltíssim. I el rei era un tio jugador, li encantava jugar a tot. Sempre estaven jugant-se coses. I diuen que un mal dia va arribar a enjugar-se la vida. Però ell se'n va anar tranquil a casa. Diu, així no passa res. Total, tinc que contestar una pregunta. A veure, que una pregunta que tampoc era res de l'altre món, eh? Era una pregunta. Una pregunta que era, què és el que més estimen totes les dones del món? Diu, jo arribo a casa, li ho pregunte a la meva dona, a Ginebra, i en seguida em dona la solució. I quan va arribar a casa li ho comenta i ella, pues sí, va començar a contestar-li, li va donar moltes respostes. Però ell no estava satisfet. Va seguir indagant a veure perquè això no és suficient. Necessita una pregunta que siga per totes les dones. I bueno, ja anava passant el temps i no anava trobant solució. I sabeu què passava? Pues que li van donar un any i un dia per a que contestara. I ell veia que el temps anava passant, diu, així passa el temps i jo no estic adivinant això. Però el seu nebot, Sir Gawain, com se l'estimava tant al seu tio, va voler fer-se de valdre com a cavaller que era i va dir, tio, jo aniré arreu del món hasta que aconseguisca la resposta correcta. I entonces va dir, pues a veure, el tio es va quedar un poc més tranquil, diu, anem a veure. I entonces el Sir Gawain va agarrar i va començar a carregar el cavall en tot el que considerava que podia fer-li falta, l'espasa, el casc, les ferraures, tot el que podia necessitar pel camí, li va pujar el cavall i vam emprendre el camí. I va creuar séquies, rius, va pujar i baixar muntanyes. I a tots els poblets, a totes les cases que trobava pel camí, ciutats més grans, ciutats més menudes, a tot el que es trobava, si l'escoltaven, dia, per favor, podeu dir-me què és el que més es agrada a les dones en este món? Què és el que totes les dones volen? I bueno, respostes 1000. La pregunta era ixa, però respostes 1000. Una li dia, ai, pues a mi m'haver agradat tindre un home més guapo. Una altra li dia, ui, pues el que més m'haver agradat a mi és estudiar. Una altra dia, ai, pues a mi el que m'haver agradat és no tindre tant de fill. I una altra feia, ai, a mi el que més m'haver agradat és casar-me enamorada. Però bueno, ell veia que no era suficient i tenia que seguir buscant. Però el temps anava passant i ell va començar a apurar-se. Diu, així me s'acaba el temps i estic ja molt lluny de Camelot, estic molt lluny i no em dóna temps a tornar. Se ho va plantejar bé i va començar a tornar, diu, de tornada, igual em pilla algú que em pot dir alguna cosa, que em puga servir més. I una poqueta nit anava per un bosc en el seu cavall. I en això que va veure una clarura. I li venia una oloreta de la clarura. Estava blau, estava desmaiat. I no va poder aguantar i va anar acostant-se a la foguera. I en això que en la claror de les flames va veure la silueta d'una dona. I el que anava acostant-se, de repente, que pudor fa així! Feia una pudor. I ell anava a recular, però la dona li va dir, no tingues por, vine, assenta't així en mi. I l'oloreta no va poder, entre l'oloreta i la dona dient-li, diu, va anar i es va acostar allí al racó del foc i li va donar
un tassó de caldo calentet. I ell va començar a glopet, i quan se'l va acabar diu, che, que bé m'ha quedat, què falta em fer a mi això? I en això que es gira diu, ai, però que tia més lletja, més vella. Els ulls els tenia afonats allà dins. El nas plener no mitjana, de berrugues grandotes, uns pèls així que li tallaven, el monyo el duia llarguíssim i tot brut d'anar arrastrant, flaca, no podia més. Els dits que li va arrossar quan va agarrar el tassó eren la pell i l'os i li raspava la pell de rasposa que la tenia. I es va quedar, diu, ai, mare de aquesta dona. Però sabeu què? Que eixa dona tenia molt bona conversa, mira per a on, i li se va passar la nit en un bufit. Van estar tota la nit parlant, contant-se coses, i en això que ja quasi fent-se de dia, perquè van estar els dos tan distrets, que diu, esta dona és la que m'ajuda a mi. Senyora, per favor, vostè podria contestar-me una pregunta? Jo li dono el que vostè em demana, el que em demana i jo faig el que siga perquè em conteste el que jo necessite que em conteste. Necessite que em conteste a la pregunta de què és el que totes les dones d'este món volen per damunt de tot. Diu, mira, pues clar que ho sé, cap de problema en dir-te-ho, clar que sí. Si és fàcil del tot. Pues va, pues dígame, per favor, però demanem lo que vulga que jo li ho done, per favor. Diu, pues mira, ara que ho dius, sí que necessite una cosa, només una, que quan jo el diga a tu la solució, tu t'has de casar amb mi. Que jo m'ha de casar amb tu? Ai, que susto li va donar. Mira, es va posar hasta a plorar, però després se ho va pensar millor, diu, però bueno, així no salvaria la vida del meu tio. Diu, mire, m'ho a pensar millor. Sí, em casaré. I ella li diu, pues bueno, és que és molt fàcil la resposta. Què és el que totes les dones volen en este món? Pues el que volen és ser les ames del seu propi destí. Què? S'heu enterat? Ho teniu clar? Les ames del seu propi destí. I ell diu, pues clar, és evident. Tot el que m'han contat totes les altres persones, tot està ahí. Claro, era així de fàcil. Diu, pues ale, se la va pujar a la grupa del cavall i cap al castell. Quan va arribar al castell, bueno, allí anaven les campanes revoltejant, hi havia una alegria perquè estaven celebrant dues coses. Una era que el rei s'havia salvat, havia salvat la vida, i l'altra era la boda de Sir Gawain en la vella. Ja plega la nit de noces i la vella estava supercontenta i ell, pues, agarrat de la mà d'ella, ella el portava a rastrons per a l'habitació. I ell pues, es deixava portar. Quan va arribar a l'habitació, ella obri la porta, el tira dins, tanca i es queda ahí perquè no se'n fugira. I ell sentaet en el llit i senyora, veurem. Ella es despulla tota i el comença a anar per a ell. I ell diu, mira, que siga el que Déu vulga. Va tancar els ulls, va posar les mans i es va quedar així esperant. I ella va arribar i li va donar el bes i li va deixar les mans damunt de les d'ell. I al donar-li el bes, aquestes mans tan rugoses, s'havien convertit en unes mans molt fines. Ai, i eixe bes no tenia res a veure en el que ell s'imaginava. Ixos llavis eren uns llavis tendres, carnosos, turgents, dolços. Ai, que sensació més diferent. I obri els ulls. Senyora, què ha fet? Sabeu què es va trobar allí? A una xica jove, guapa, amb els ulls vius, en una mirada molt intel·ligent. Diu, però això com ha pogut passar? Diu, pues mira, t'ho has fet tu. Tu vas accedir a casar-te amb mi.
I al casar-te amb mi em vas donar un bes. I en eixe bes es va desfer la meitat del malefici que hi havia en mi. Què? La meitat? Com ho han de fer? Com ho han de fer per a que siga tota sencera? Jo el voldria tota la meva vida, conforme eres així al meu costadet. Per favor, dis-me, diu, pues és molt fàcil. Pues va, dis-me, què puc fer? I diu, pues mira, el que pots fer és contestar-me solament a una pregunta. Tu què preferixes? Que de dia siga guapa i bonica i jove i de nit vella i horrorosa? O que de matí, de dia, siga vella i horrorosa i per la nit bonica i jove? Pues ho veia difícil ell, perquè s'imaginava passejant per els jardins en ella de la mà, s'imaginava en una barqueta pel riu, s'imaginaven els amics compartint. I no sabia, però ell era molt intel·ligent i es va posar a pensar, i li diu, estimada, sigues l'ama del teu propi destí.